Com va? Ja tinc la meva mascareta de la farmàcia. Diumenge l'estreno. No em deixo fotre jo, que és de gratis. Que ahir em vaig haver de conformar per dissimular amb una capsa de jonoles i amb una de clorat de potassa. Aprofitaré per fer petards per Sant Joan. Ja sabeu la fórmula, no? Sofre, carbonet i pastilles de clorat de potassa. Tot triturat fi amb un molinet de cafè. A casa encara no s'expliquen com va desaparèixer el molinet de cafè fot molts anys que anava del prestatge. A sobre del marbre per molinar i de sobre del marbre el prestatge. Vaig fotre un esborrany al pati de casa meva que hi podíem haver transplantat una sequoia de Yosemite o de Yosemite o de Semet, allà del parc aquell de Califòrnia. També m'ha quedat una crema antiarrugues caríssima que deu ser un extracte de placenta de Velociraptor albí diamant ratllat, que ja se't comença a estirar la cara quan et diuen el preu. Tot per no passar vergonya i sortir amb les mans buides, perquè ahir vaig anar-hi tard i vaig anar-hi a les 8. Però avui a les 5 del matí era a la porta. Bueno, a la porta, era darrere d'una trentena, separats per 1,5 metres, com peces de dòmino, que pensava, li fots una clatellada a l'últim i cauen tots. M'arriba a enganxar un altre caraquil, li ratja el cos i li foto BUM! Clatellada i tots per terra. Almenys haguéssim rigut que entre les ulleres de la son i el caminar aquest oscil·lant semblàvem tots una cua d'un càsting de Walking Dead. Fins i tot n'hi havia un que fotia revenda de mascaretes el dia abans, no sé pas d'on coll les deu haver tret. Avui darrere meu a la cua en tenia una amb una ranera, sap aquella ranera de fumador professional? Que si en comptes d'una mascareta servia a posar una màscara de Darth Vader, hagués passat desapercebut. També hi havia una senyora baixeta d'aquelles que surten emprenyades de casa ja, que són territorials com un gos pequinès emprenyat, que tenia una paperera al costat, i un senyor que feia 3 com ella i ara tirant paper, i ja s'ha pensat que li volia fotre el lloc i li ha mossegat un turmell. Sort que el senyor ha dit que era paleta i portava botes de seguretat. La farmacèutica, molt amable, fora d'horari laboral, ha tret un pot de betadine que al final no ha calgut, però en un moment d'extracció no sé què ha passat que ha desaparegut. Ja preguntaré demà si hi ha revenda de betadine també. Oye, perdona, ¿esta cola es la de la farmacia? Què, això? No, això és la cua de la seu de Vox, que regala mascaretes amb la bandera, amb una obertura aquí perquè així es poden cantar l'himne.